L'Auditori Josep Carreras va viatjar divendres a través de 5 segles de la història de la guitarra. Va ser amb la proposta de l'intèrpret Xavier Coll, que va excel·lir en la pràctica de 5 instruments amb origen compartit, com la viola de mà i les guitarres barroca, romàntica, flamenca i la més actual. El guitarrista barceloní va conduir el públic per l'evolució d'aquest instrument i va interpretar composicions que van anar des del segle XVI fins les més recents, datades al segle XX.